Aquí tornem a començar el 18. Per tal de celebrar les Jornades Europees del Patrimoni 2021, que enguany han tingut lloc del 8 al 10 d'octubre, el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant va organitzar amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant una conferència i una passejada didàctica. La conferència va tenir lloc divendres a les 7 de la tarda a la Sala Ferrer Malet de la Casa de Cultura Blanca d'Anjou, portada per nom Evolució Urbana de l'Hospitalet, i va anar a càrrec d'Antoni Vilanova i Susana Molla. Ha sigut una explicació arran del treball del projecte d'urbanització de la Via Augusta. Per fer aquest projecte vam haver de fer una recerca documental important sobre bàsicament planimetria i cartografia històrica, i a través d'aquesta invitació que va fer el Centre d'Estudis dintre de les Jornades Europees de Patrimoni, era important donar coneixement a la ciutadania d'aquest material, que és molt valuós i que per tant es coneix poc, i afortunadament ara el tenim més o menys indexat i tot controlat, no? Així, les persones assistents a la conferència van conèixer més sobre l'origen del poble de l'Hospitalet de l'Infant. L'Hospitalet pràcticament neix amb el que és pròpiament l'hospital, com a estructura pròpiament específica pels pelegrins, i després es va transformant a mesura que va creixent, bàsicament al llarg del segle XIX, des de l'arribada del ferrocarril, que és el moment important, amb una població que relliga aquesta idea de costa amb la idea d'interior. Bàsicament amb un eix vertebrador que és precisament la Via Augusta, i que posteriorment creix cap a la carretera de Mora, cap al mar i cap al que seria l'estructura pròpiament del carrer de l'Estació. I dissabte a les 10 del matí la passejada didàctica va sortir de la Casa de la Vila. Hacemos un poco un recorrido urbano por los sitios más emblemáticos del pueblo, que puede ser el Plaza del Pou, el Castillo, una parte de Vía Augusta, y haremos un poco de explicaciones en cada punto. Es una pasejada de unas hora y media, dos horas. Bueno, el objetivo, como siempre, de la Jornada Europea del Patrimonio, en este caso de la Jornada Europea del Patrimonio del Hospitalet, es hacer conocer el pueblo, sobre todo a las personas de fuera, y como las personas de Hospitalet que todavía no lo conocen, y recordar que tenemos un patrimonio aquí que es importante explotar y sobre todo no olvidar. Les Jornades Europees del Patrimoni se celebren cada any a Catalunya des de fa ja 30 anys i estan considerades l'activitat participativa més important d'Europa en relació amb el patrimoni cultural.